presenten, com a contrapartida, dos grandíssims actors del Com si fos ahir, la sèrie de TV3 que és líder absoluta de totes les tardes. Rebem amb un fort aplaudiment el Jordi Rico i l'Andrés Herrera! L'Andrés està content. Com esteu, Jordi i Andrés? Benvinguts. Molt bé, molt bé. Està molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Què, com va això? Bé. Heu pogut arribar així amb normalitat aquí a TV3? O us han anat aturant per tot arreu? Perquè sou molt famosos, no? Normalitat. Sí, sí. Com riu. Sí. No sé, normalitat, normalitat, normalitat. Ens ha viscut... Vaig amb dades, perquè fa pocs dies la sèrie va batre el rècord d'audiència històric arribant... Espera, espera, te dono la dada. A un 24,7% de quota i 358.000 espectadors. Que bé, que bé. El contingut més vist a la carta amb més d'un milió de reproduccions mensuals. Vinga. Però això què és? Quina ràbia feu, no? Per què? Perquè jo no sé què se sent. Sent líder. Bueno, tu estàs treballant, no? M'agradaria saber què se sent. Portant-nos a tothom. Portant-nos a nosaltres. Clar. Això esteu aquí. Vinga, perquè remuntem. A veure, algú dels aquí presents no ha vist mai Com si fos ahir? Confesseu. Algú? Ja. Alguna, alguna no. Ara confesso jo. Fins avui no havia vist mai Com si fos ahir. Així que us demano, sisplau... Que fem un resum de tot, no? Un resum d'aquestes 6 temporades, pot ser? I tant. Com vulgueu. Teniu temps? En Ferran. Teniu temps? Teniu temps. Tenim temps. 30 segons, concretament. Molt bé. Mira, en Ferran i després va venir aquí. Sí. Nosaltres dos. Va morir el Ferran i després van venir a Zona Franca. Quant temps porteu a la sèrie? Des del principi. Des del primer dia? Sí. Tots dos? Sí. No us han matat ni res d'això? De moment no. Hi ha morts o no, Com si fos ahir? Alguna vegada. Vam començar amb un mort que mai vam veure. Sí. No ho sabeu, això, els que no l'heu vist, eh? A l'enterrament d'un dels col·legues de l'institut. I allà es junten tot a la colla. I allà comencem a explicar-nos la vida de com ha anat aquests anys. Està bé. Sí. O entra així. Vosaltres ja us coneixíeu abans, de la sèrie? Sí. Ai, de què, de què? Expliqueu. De la vida. Podem explicar. Havíeu treballat junts abans o no? Havíem treballat junts. 6 anys aguantant-vos, porteu ara. Sí, però és fàcil aguantar aquest home. Sí, sí, és molt fàcil, perquè peso poc. Soc dos primet. No, ens coneixem de fa molt de temps, perquè hem fet molts cursos junts, de teatre i així, i a més vam coincidir amb el... amb el... Ull per ull. Ull per ull. I amb un altre... I aquells premis mags. El Ginyobar. Us van donar premis? No. Nosaltres treballàvem a l'espectacle. A la gala dels mags. Dels premis mags de fot molt de temps. Molt de temps, sí. No, ara, en sèrio, eh? Us esperàveu que la sèrie triomfés tant, durés tant, tingués tant d'èxit? No ens esperàvem absolutament res. I això és el millor, jo crec, que no ens esperàvem res. Res de res. Perquè com comença la sèrie i saps que n'hi havia un altre abans, que tenia molt d'èxit, tothom la veia, i nosaltres vam començar amb unes audiències de... Sembla ser que era bastant horrorós. Les tietes nostres... I anàvem dient, bueno, tu, igual demà no cal ni que vinguem. El Jordi i el Quim són els vostres personatges. Us aturen allò pel carrer i us criden pel nom del personatge o què? Sí, sí, sí. Cada dia? Sí, sí, sí. O què? Aneu a comprar el pa? Alguna vegada ens paren, alguna vegada... Bueno, a mi i a tu també, segur. Sí, sí, sí. I què tal? Molt bé. Bé, bé. No us han dit mai cap disbarat? Això que volta? No, no, no. La gent és molt educada i molt carinyosa. Sol ser molt educada, sí, és veritat. Només una vegada... Però no cal explicar-ho, això. Ho explicaré. A la segona temporada anava jo amb un germà, un Sant Jordi, passejant pel carrer, i llavors una dona, que estava molt contenta, va venir, Jordi, una foto... I dic, no, així no. Primer la paraula màgica i després el que vulguis. A més, estic parlant amb un germà. L'única vegada que he hagut d'educar ningú en aquest sentit. Perquè que anava passada o què? No ho sé, no li vaig preguntar. Era Sant Jordi, tampoc és dia d'emborratxar-se molt. Ja, és veritat, no? Però... Estava eufòric. Qualsevol...
És pesat que us demanin fotos, perquè potser aquell dia has dormit poc o alguna cosa... No, pesat no és, pesat no és. El que passa que sí que de cop i volta fas... Hòstia, m'està mirant tothom, eh? Saps? I és una mica... És estrany. És estrany en algun moment. Sobretot si estàs, jo què sé, en un museu o estàs en algun lloc passejant i tal, i fas... Ara ja ens hi hem acostumat, però al començament era molt estrany. Era molt estrany. Jo no ho noto, però ma filla, per exemple, sí que ho nota. T'està mirant tothom, papa. I jo, ah, sí? I no... Quants anys té la teva filla? 15. I li agrada o no, això? O li molesta? Està acostumada, suposo. El papa és famós. Està acostumada, sí. I admiren els vostres, la família, això? De tant en tant, sí. Amb la seva gent i quan ella vol, a la seva manera, sí. Sí que la mira de tant en tant i em fa algun comentari. I heu notat l'evolució perquè ara només us demanen fotos, entenc, no? Ja no us demanen autògrafs, no? Ui, això és molt antic, no? Clar, ja, és molt antic. Ja no, no? Mai? Us han demanat allò, signa'm aquí, allò, signa'm un pit, allò que feien abans algunes. Jo no. Això ho havien fet? No, bueno, el Ricky Martin sempre... li feia. Ah, bueno, el Ricky Martin. Ricky feia coses molt rares. Ricky Martin, sempre. Vale, nosaltres no. No, però signar no, no, que va, que va. No. Vull que anem una mica el temps enrere, perquè ja porteu més de 1.000 capítols, més de 1.000 capítols. Ja, us imagineu que fem 1.000 zones franques? Són moltes, eh? Serien moltes, eh? Que no, que no, que no. No m'ho imagino. Bueno, sí. Anem al primer capítol d'ells, el Com si fos ahir. Ho dius de veritat? Mare. Que sí, que sí, que sí, que sí, que tens raó. Tens raó, tens raó. Tens raó. Ei, ei, vinga, va, no, no, no t'ho agafis així. Demà, no, no, demà impossible. Hòstia, això sí que és primer, eh? Això és el primer capítol. Total. Ets l'Helena, oi? Tranquil·la, no ens coneixem. Sóc el Jordi. El Jordi Quiles. És el funeral. Aquest és el funeral. És l'enterrament que dèieu, clar. Aquest és l'enterrament, sí. Així comença. Com us veieu? Canviats, canviats, canviats. Jo pensava que era el seu nebot, quan ha sortit. Fa 6 anys, però clar, d'això. És que 6 anys són molts, eh? És que és heavy, eh? 6 anys... Déu-n'hi-do, eh? Us ha canviat molt la vida en aquests 6 anys? Molt. Sí, sí. Molt. Cap a bé o cap a malament? La vida. Hi ha de tot. La vida. Hi ha de tot. No? Hi ha de tot. La gent deu pensar, home, si porten 6 anys allà de tele, aquests s'han forrat, ara ja, escolta, ja no sé com treballar més. Sí, home, sí, home, superforrats. Gasto molt, no? Bueno, jo li deixo els diners a ell, perquè com que gasta tant, saps, li vaig deixant els diners. I així no hi ha manera. Sabíeu que hi ha... Sou tan famós, la gent us estima tant... que hi ha dos comptes d'Instagram, un que és de fans, del Com si fos ahir, i n'hi ha un altre que detalla els esmorzars del Com si fos ahir. Què dius? De veritat, això és veritat, eh? Es diu esmorzar d'ahir, es diu el compte, val? I vull que veieu un parell d'exemples, perquè ara flipareu del que passa en aquest compte d'Instagram, sí, de com detallen el que passa. Anem amb el primer. Hem fet una captura de pantalla, eh? Ahir, aquí veieu l'explicació. Ahir la Gina i el Jordi estaven desganats perquè venien de la fira de comerciants, on havien esmorzat creps i només van demanar dos cafès. La Gina se'l va prendre amb sucre, el Jordi sense. Molt bé. És increïble. Sí, sí, sí. Però això va ser així, va ser així. Aquesta crònica detallada de l'esmorzar. I quin dia vaig prendre sucre per última vegada? No, no, és que ara flipareu. Anem amb l'altra captura de pantalla. Molt bé. Perquè Jordi t'ha empillat el Quim... Va, ha mentit, jo crec. Mireu, és una explicació una mica llarga. Diu, ahir el Quim... Hòstia, no ho veig, eh? Vinga. Apropa'm un moment, Gigi, sisplau. Vols ulleres? Diu, ahir el Quim va esmorzar una infusió. Més tard, li va sonar l'alarma al mòbil. Feia 2 anys que no prenia cafè. Sí. Va ser la promesa que va fer el Marc... Sí, el Marc no entrava a la presó. Però diu, nosaltres l'havíem enxampat algun cop fent una cafetera, però es veu que no se la prenia ell. Rectifiquem, doncs. Però, compte, l'últim paràgraf. Diu, ahir es va prendre el seu primer cafè sol, amb cafeïna i sense res per endolcir-lo. Després va prometre deixar el cafè 5 anys per mantenir la família unida. No va ser a l'hora d'esmorzar, però afectarà... Hòstia, és molt llarg, és llarg de collons, això. Tenen directament els seus esmorzars. Sí. I després deia que havies dit que portaves 2 anys sense prendre'n, però que a l'octubre van trobar un capítol on prenies cafè. Què dius ara? Sí? Perquè menteix. No m'ho puc creure. Perquè menteix molt. Sí, sí, sí.
heavy. Jo no me'n fiaria gens, dius mentides. I llavors la gent ho comenta i els comentaris són de ui, ui, els guionistes... És supercuriós això, perquè a vegades passa aquestes coses. Perquè una vegada jo els deia, el meu personatge en aquest moment no pren cafè, poseu-me te, però moltes vegades, com que estem rodant moltes seqüències, de cop i volta et trobes una tassa de cafè i fas... Hòstia, no ho puc prendre, això. Però la tens allà i fas... Ah, molt bé. D'acord, vale. Saps? Perquè això tothom ens ho preguntem. Tot el menjar i les coses que us posen, us ho mengeu, us ho bebeu de veritat? O està allò fastigós, fred, fa 3 dies que hi és i millor no? Mentim o què, tio? Què feu? Depèn. No, la veritat. Depèn. La veritat. Hi ha dies que... Ho feu veure després. No, està molt bo. És bona, tallem. No. S'ho curren molt i ens porten el menjar al moment, vull dir, està bé. El que passa que és veritat que a moments, quan portem una estona fent-la perquè ens equivoquem o entra una micro o no sé què, no sé quantos, es va refredant allò. Clar. I a les 7 del matí... Què és el pitjor que t'has menjat en un rodatge? Uns espaguetis. A les 7 del matí, freds. I menjant. I anar parlant i tal i qual. A les 7 del matí? Sí, molt guai. No deuries esmorzar, no? Per allò... Per tenir una mica de gana, perquè si no... No vaig esmorzar. Has dit 7 del matí, perquè a quina hora us lleveu? A quina hora comenceu a rodar, Jordi? A rodar comencem a les 8, però nosaltres hem de ser... Depèn, d'aquí... Les noies, per desgràcia, us fan venir abans. El maquillatge, cabell... El maquillatge i tota la història. Nosaltres tenim més sort, no tan aviat. Però a les 7 sí que està allà, 7 i quart, així. A quina hora us lleveu? Doncs... Jo, si he de, seria a les 7, a les 5 i mitja, a 2:45. Sí, quarts de 6. Duríssim, això, eh? I acostumes, eh? Acostumes. Sí, i després quantes hores de rodatge podeu estar? Perquè, clar, això és cada dia, no? Non-stop, pràcticament. Depèn de la trama. Si tens una trama molt activa, tens més dies de rodatge, i si la teva trama és menys activa, menys dies. Però sí, hi ha dies que et toca estar des de les 7 del matí fins a les 3 de la tarda, pim-pam, pim-pam, pim-pam. Sí, sí. Déu-n'hi-do. Per cert, Jordi... El Quim és un dels personatges més estimat. No sé per què creus, si és perquè és una mica pringat, el pobre. Jo crec que, com que és un perdedor, i a tots els perdedors ens agraden a tots, una mica, és aquell de, hòstia, quasi, sempre la caga. Saps? Vull dir, és aquests... Jo crec que això enganxa molt i que està escrit també d'aquesta manera, no? També és com de... Sempre... A en Quim no li sortirà mai bé res, i si li surt alguna cosa bé, cuidado. Saps? Perquè n'hi ha pel pedregar, segur. Escolta'm, i Andrés, tu, a part d'actuar, saps fer més coses bé. Yeah! Teniu un vídeo que has de veure, que vull que vegis, i que està relacionat amb això que sap fer bé l'Andrés. Mireu! Com has crescut, Andrés? Jo no porto aquest tratge mai, eh? Bueno, et van pillar aquest dia. Ja no me'l poso gairebé mai. És el rei, el rei que tocava el cajón a Cádiz, no? Sí. Tu creus que pots superar el que nosaltres vam batejar aquí com el preparau de la isla? Tu podries superar-lo perquè crec que el toques una miqueta, no? Jo ho tocaria des d'un punt de vista més republicà, segurament. T'atreveixes? Sí. Sí. Noies de la Merca, a punt per acompanyar l'Andrés? No, jo us acompanyo a vosaltres. Vinga, va, fot-li. Andrés, el cajón. El Raül, que fa entrar el cajón, que no sé si es diu caixó o no. Jo li dic cajón i... Vinga, va, Andrés, tot teu. I la Mercabanda, a tope, et seguiran. Ella s'adapten a tot. Ens adaptem. A 4, per... A 4? Rumbita, vinga. Qué gracia, hija mía. Gracias. Uau! Però escolta'm, tu ho has fet molt sovint, això, no? No. M'ha sortit ara així. És el primer cop. He vist aquell senyor i dic, jo ho faig millor. No passa res. Jo ens he vist. Què, t'agrada, eh? Molt. I en saps? Molt. Bueno, he estudiat una miqueta, sí. I els veïns què diuen?
Els veïns, res, venen. Venen? Venen a casa, sí. Els convides? Sí. Està molt bé. Per evitar problemes. Escolta'm, veniu. Clar. Accedeixen? Sí, de tant en tant, sí. No tinc problemes amb els veïns, eh? Si aquesta és la pregunta, diu, no. No tinc problemes amb els veïns. Visc en una casa sola al bosc. No. Visc a prop de les ceps i estic envoltat de gent, però no he tingut problemes. La gent és bastant... I abans hi havia un trompetista molt bo que vivia per allà i escalfava i em despertava de vegades. I alguna vegada l'acompanyava. Mai he sabut si és un home o una dona i ja no viu pel barri o ja no toca. No ho sé. Jordi, tens alguna habilitat secreta que vulguis mostrar? Vinga, va. No, ara no. Ara no. No especialment. Sí. A mi m'han dit... Com que sí, sí? Sí. És una habilitat. A mi m'han dit que vens amb bici sempre a treballar. I que vas, allò, marcant paquet, eh? Vestit de ciclista. Vaig vestit... Sí que és veritat que vaig amb bici fins a la feina i porto les malles, sí. Però és per una cosa de comoditat. Perquè pensa que molta estona amb... M'entens? Vull dir, amb el que és el sillín, va arrossant. I si tu no portes una bona protecció... Clar. Pot fer... Allò senceta. Bueno, no ho sé, nois, si no ho enteneu... Explica't una mica millor. No, vull dir que te'n va picant el que és la part noble. La part noble, he dit, i tot. Saps? I va molt bé, va molt bé. Anar ben equipat. Però fas molts quilòmetres, normalment, o...? Bueno, són 10 quilòmetres anar i 10 quilòmetres tornar. Cada dia? Cada dia que vaig a la tele, sí. I alguna vegada també marxem amb bici amb uns amics, amb dos companys, que també fem excursions d'aquestes. I què, admires algun ciclista? Perquè ara el Pogacar aquest diuen que és d'un altre món, eh? En Pogacar aquest és bastant bo. Després també hi ha aquest, l'últim que va guanyar ara, la Volta a Catalunya. Sí, home. Sí, home, sí. Sí, aquell, saben aquell? A mi no em miris. Següent pregunta. Roglic. En Roglic. Gràcies, Ramon. Molt bé, gràcies, és veritat, sí. I en Winnie the Pooh, que anava darrere seu. Què? Bueno, jo els hi vaig canviant el nom a tots. Un que té uns noms semblants, sí. Val. Els hi canvio el nom, tu ja ho saps. No ho sé. Sí, però sí, m'agrada molt anar amb bici, molt. Però això no és una habilitat. Em sembla curiós que ho facis per no treballar, realment. Bueno, abans anava amb patinet elèctric, es va acabar això... Vaig dir, què collons, vés amb bici. I la veritat és que hi vaig trobar... És gustera. Sí, perquè al matí arribes allà i arribes amb una activació que dius... Què s'ha de fer? Què passa, penya? Què s'ha de fer? Tots allà amb el cafè dormint, si arriba en Jordi. Quasi. També pot ser una mica irritant, eh? De dir, què hem de fer? Mirar a despertar-nos primer? Saps? Però sí. Però, Andrés, tu també tens una altra afició física... Mireu aquesta foto, crec que tenim fotos. Sí, la foto. Sabeu què és el aikido? Andrés, ens ho pots explicar, sisplau? Tu practiques aikido o no? Ets professor. He estat mestre un temps, però ho vaig haver de deixar, sí. I, bueno, practico fa molts anys, des de 2005. És un art marcial, no? És un art marcial japonès, més o menys jove, entre guerres, més o menys, entre la Primera i la Segona Guerra Mundial, més aviat tocant a la Segona Guerra Mundial. I és un art que ve de les tècniques dels samurais antics del Japó i el fundador, Morihei Ueshiba, va fer com un recull, ho va sistematitzar i va fer com un art nou. Què fa un samurai quan cauen bombes atòmiques al Japó? En què s'ha de convertir un art marcial a partir que la gent es dispara o es tira bombes o míssils o el que sigui, no? I és una mica el meu entrenament per ser actor. Tenies com a referent Steven Seagal? No. Que repartia hòsties com a pans? Steven Seagal és el Darth Vader de l'aikido. És el lado oscuro de la fuerza. En Darth Vader. Ho sento, és així.